Heu anat una mica més enllà, perquè la meva pregunta no anava tant per el sistema de tractament d'aigües residuals, que és una cosa que entenc que el debat està sobre la taula i començarà en breu i ja el tindrem i ja ens informarem i ja donarem el nostre parer. Anava sobretot de cara a la governança, és a dir, ens preocupava que hi hagués diferents quotes de representativitat entre els veïns i que estiguéssim entrant en aquesta fase de relacions necessàriament fluïdes amb aquest escenari, i llavors anava perquè llavors amb això us convidem, us fem una petició en què en aquest any que queda de mandat i atès que hi ha aquestes coses, feu un punt d'inflexió a la trajectòria històrica que hi ha hagut entre la relació dels veïns i l'Ajuntament, no amb el vostre mandat, sinó amb tots els mandats anteriors. Un dels motius pels quals en el seu moment es va acabar dissolent tot i fins i tot l'associació de veïns, en part va ser perquè hi havia hagut un incomptable reguitzell de promeses després d'aquesta inversió vindrà la recepció, després d'aquesta inversió els veïns van anar fent inversions, no ha estat així. És a dir, històricament jo crec o creiem que hi ha hagut una falta de serietat, no només vull dir els governs anteriors, i per tant us convidem a que marqueu un punt d'inflexió en aquesta relació entre l'Ajuntament i les urbanitzacions. Sobretot boscos, dic boscos perquè Can Coll té el mateix problema, però Can Coll encara té junta de compensació, llavors el tipus de relació és diferent. En canvi, boscos de Montnegre està en una mena de limbo, que està una mica penjat. De fet, nosaltres ens pensàvem que estava 100% recepcionat i va ser tota una sorpresa saber que no era així. Llavors, en aquest cas, us demanem que marqueu un punt d'inflexió. Tenim molta cura, sobretot amb la transparència, i la transparència comença per entendre aquests dubtes jurídics que teniu, aclarir-los i fer-los públics, perquè jo la primera vegada que sentia la paraula junta de coordinació o cooperació i crec que la majoria de veïns tampoc tenen massa clar quina és la diferència, fins on pot arribar el d'això, què es necessita per constituir-la, etcètera. Llavors, si podeu marcar aquest punt d'inflexió, fareu un favor als veïns. Gràcies.